Escala del ermita. Es va construir en 1908. Va ser el primer col·legi públic edificat a la Vila Joiosa. En aquest panell hi ha una imatge tàctil de la façana. Joan Samper va cedir els terrenys i el doctor Álvaro Esquerdo, nascut en aquest barri, va pagar l'obra. L'escola tenia habitacions per als i les mestres i per al vicari de l'ermita. L'Ajuntament va rehabilitar l'edifici en 2009 per a usos diversos. Esquerdo també va construir l'escola del carrer Colón, avui Vila Museu. Allí trobaràs més informació sobre aquest il·lustre viler.